Hola, el tema d'aquest vídeo és establir 8 bons criteris per estructurar un curs d'idiomes dins de la plataforma Moodle. Un criteri molt bàsic i important abans de començar a dissenyar un curs Moodle d'idiomes és definir objectius d'aprenentatge clars i específics per al curs. Això ajudarà als estudiants a entendre què esperar i quins seran els resultats de l'aprenentatge. El segon criteri és el criteri de l'organització del contingut. El curs es pot dividir en mòduls o unitats temàtiques. Els continguts s'han d'organitzar de manera lògica i seqüencial, proporcionant als estudiants una estructura coherent per al seu aprenentatge. El tercer criteri es refereix als materials multimèdia. La plataforma Moodle ens ofereix la possibilitat d'incorporar una gran varietat de recursos multimèdia, com vídeos, gravacions d'àudio, imatges i presentacions. Això ens permet enriquir l'experiència d'aprenentatge i abordar diferents estils d'aprenentatge. El quart criteri important són les activitats interactives. Un criteri molt important per crear un curs Moodle d'idiomes engrescador és la introducció d'activitats interactives com ara qüestionaris, exercicis de pràctica, debats i jocs de rol. Aquestes activitats involucren els estudiants de manera activa i promouen l'ús pràctic de l'idioma. El cinquè criteri és sobre la comunicació oberta. Dins del curs Moodle s'ha de fomentar la interacció entre estudiants i professors mitjançant fòrums de discussió i eines de comunicació de Moodle. Això permet als estudiants practicar l'expressió escrita i resoldre dubtes. El sisè criteri és el criteri de la retroalimentació constant. El professorat ha de proporcionar una retroalimentació regular i constructiva als estudiants sobre el seu progrés i treballs. Això els animarà a millorar i a continuar compromesos amb el curs. El setè criteri seria el criteri de l'avaluació equilibrada. Al Moodle podem trobar una gran varietat d'eines d'avaluació, com qüestionaris, tasques escrites i orals, per avaluar diferents habilitats lingüístiques. Això permet una avaluació formativa i progressiva més completa dels estudiants. El vuitè i darrer criteri seria el criteri de la planificació temporal. Aquest és un altre criteri molt útil que podem introduir establint un calendari clar amb dates límit per a les tasques i activitats. Aquesta planificació temporal, a través del calendari, ajudarà als estudiants a gestionar millor el temps i a mantenir-se al dia amb el curs. En resum, un curs de Moodle per a l'aprenentatge d'idiomes ha de ser ben estructurat, interactiu i diversificat en termes de continguts i activitats. La comunicació oberta, la retroalimentació constant i positiva i l'avaluació adequada, formativa, també són elements clau per crear i oferir un curs efectiu i engrescador. Bé, hem arribat al final. Aquests serien 8 bons criteris per estructurar un curs d'idiomes dins de la plataforma Moodle.
que espero que us sigui d'ajuda. Adeu.